hi havia una massa de molècules i partícules que xocaven entre elles. Finalment, aquestes masses, en forma enorme, van explotar. És el que coneixem com el Big Bang, que vol dir gran explosió. Grans de l'explosió van anar rodant i amb el fregament es van convertir en esferes. És el que coneixem com els planetes. Mercuri, Venus, la Terra, Mart, Júpiter, Saturn, Urà i Neptú. El planeta Terra, com que no estava ni molt a prop ni molt lluny del Sol, hi va haver aigua i això va fer que hi hagués vida. I van començar a formar-se. Peces unicel·lulars i pluricel·lulars. Al llarg de molts anys, els éssers vius van evolucionar i va aparèixer el primer animal, que va passar de viure a l'aigua a viure a la terra. Era el tic-tac, el primer amfibi.